Home, aquesta obra intenta reunir, diguéssim, el pensament d'Anaxàgores, que diu que el món abans era tot un enigma, tota naturalesa, diguéssim, i que de tota la vida que havia a la Terra, la humana, era l'única que tenia la capacitat d'ordenar-la, no? Llavors jo, d'alguna manera, amb la base, diguéssim, del treball, de la composició que teniu en el pòster, parteix d'una idea d'un cargot, per entendre'ns, d'un grafisme fet de base de tatxadura, diguéssim, amb la idea aquesta del migma, de la naturalesa abigarrada, que creix per tot arreu i que, diguéssim, no controla ningú més que ella mateixa amb les seves normes, perquè les normes nosaltres a la civilització les interrompim perquè les altres no ens permetrien fer moltes coses de les que hem pogut fer, no? A banda de que sempre n'hi ha que estan mal fetes i que són reprovables, n'hi ha moltes que estan bé. Una aportació que fa el ser humà és la recta. La recta és un principi d'ordre. Els eixos de coordenades, totes aquestes coses s'avenen del que és la determinació dels punts en l'espai i aquestes coses, com sabeu, el meu treball és bàsicament escultòric. El meu pensament plàstic de dues dimensions també té, diguéssim, està tenyit per aquest pensament. I a partir d'aquí, el fet de trinxar aquest gargot amb quarts de gargot, diguéssim, i ordenar-los, és com, d'alguna manera, fer una comparació amb el que serien els sorolls que, escoltats per una persona fina d'oïdo i amb capacitat creativa, pogués transformar-les en música, no? Però serà amb l'aportació d'aquesta intel·ligència que anunciava l'Anaxàgores en els temps de Grècia, no? És una mica un record, o intenta ser un recull de lligam d'aquestes diferents maneres de pensar, però que en el fons són una sola, que és que l'home és l'únic responsable i l'únic que pot, l'home, perdó, prefereixo el ser humà, vull dir homes i dones, són les úniques entitats d'aquest món que són responsables del mal i del bé que es pugui fer, no? I que encara que la vida moltes vegades sigui com una bigarrada natura que plena de verdisses i diguéssim, ginestes que creixen per on volen i arbres que desmadrats, vull dir, es pugui transformar en algo que es converteixin en parques, escoles i altres llocs de passejar i de recapacitar sobre què estem fent en aquest món.